Quan has dit que venia aquella noia... Ja hi som, he oblidat el seu nom. Com se diu? Ratka. La Ratka. Una noia... guapa. Sí, molt. T'agrada? Per què m'ho preguntes? Només és curiositat. T'agrada? Prou. Ella es limita a fregar-me. No em penetra mai. Jo, per exemple, mai hauria pogut imaginar que podria estimar algú tal com ho faig. A qui? A qui estimes? Papa, sisplau, no t'hi fiquis. Deixa'm tranquil. L'estimo prou, si és això. I la malaltia mortal de la mama et va fer perdre el desig sexual. Sí que el vaig perdre. Com et penses que sóc? Ho saps prou bé. No en tinc ni idea. Ets tan bonica. Em deixes completament... Sense respiració. Sense respiració, no. Ah! Que jo m'ho vaig fer amb una cambrera una setmana abans de la mort de la mare! No tens vergonya, pensa el que dius! No la vaig enganyar mai, jo, la teva mare! Mai no la vaig enganyar! Vaig No la vaig